flipant. Així n'hi ha una macroclasse de piano per tota esta gent. Y las partituras en la pantalla. Pero las partituras están en el piano, mira, mira. Ya, si no vas a estudiar, ¿para qué no vas? En la pantalla del teclado hi ha una aplicació enorme. Així estem, en el metro de Shanghai, buscant Shangnan Road, que no sabem on està, i ara se mereix això. Però si tens fam, doncs així tens un poc de semilletes. Tírali, tírali, tírali. Tírali, tírali, tírali. Tírali, tírali, tírali. Tírali, tírali, tírali. Oh, no, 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 tírali. Yo sé que no me alteré, pero si estoy brillando, porque despertar la se fue para ya se va a I anem ara a pujar a ese barco de ahí i veure Shanghai de nit, una cosa espectacular. de mandarín orientado. Pues ahí está la Perla y la Celeste y yo. La Perla y nosotros. Así está la torre. El estillo. Y él. Ay, señor, mira. No n'hi ha truco, no n'hi ha truco, és ell i la torre. Ens hem clavat per uns carreronets que tots són tendetes i per lo general el que veiem és poca il·luminació comparat amb altres zones de Shanghai i moltes càmeres
Un pito que no sé lo que es. Rafa Perraere.